Hola, em dic Laura Calvache i en aquest vídeo explicaré la vida i obra de Miquel Llor. Miquel Llor Forcada va néixer a Barcelona al Passeig de Sant Joan l'11 de maig de 1894. Vivia amb el seu pare, la seva mare i els seus germans Joan i Esperança. Miquel i els seus germans van tindre una infància pobra, però van mostrar interès per l'art des de ben petits, gràcies a la influència de la seva mare. Ell i el seu germà Joan pateixen una greu escoliosi durant l'adolescència, i és durant aquests anys que Miquel s'introdueix en la narrativa i crea el seu món artístic i literari. Els anys següents treballa com a aprenent d'una impremta. Aprèn francès i anglès pel seu compte i s'interessa pel teatre, l'òpera i la música. Miquel fa diverses feines d'oficinista i és descartat pel servei militar. Finalment, a principis de la dècada dels 20, s'introdueix en el món literari català. Miquel Llor predomina en el gènere narratiu i escriu diferents tipus d'obres literàries, com la novel·la, contes o assaig teatral. Miquel segueix les corrents literàries europees i s'influencia d'elles per crear les seves obres, sobretot de la novel·la realista. Recull de contes, L'endemà del dolor de 1930. I L'oreig del desert de 1934. De novel·les, Història gris de 1925, inspirada en la seva infància. Tàntal, de 1928. I la més important, Laura a la ciutat dels Sants, de 1931. Aquesta està dedicada a la seva germana Esperança i es converteix en l'èxit més important de Llor, que el situa en el panorama literari català dels anys 30. Madame Bovary, Flaubert de 1857. Anna Karenina, de Lev Tolstoi, 1877. I La regenta, de Leopoldo Alas Clarín, 1884. Totes aquestes obres del segle XIX tenen en comú el model de dona adúltera i insatisfeta, tal com veiem a Laura a la ciutat dels Sants. Les protagonistes d'aquestes obres són dones artístiques, casades amb homes que no les comprenen, pateixen atacs de nervis i depressions, necessiten evadir-se i confronten les normes socials imposades per la burgesia.